Soc el doctor Romero, soc el cap de servei de cardiologia del Parc Sanitari Sant Joan de Déu, de Sant Boi de Llobregat, i la nostra feina bàsicament és atendre i pensar i repensar sobre la salut cardiovascular dels nostres pacients que tenim. Les malalties cardiovasculars reconeixen moltes etiologies. De fet, tenim malalties que poden ser genètiques i malalties generades per factors externs. De fet, els factors desencadenants, que en diem factors de risc cardiovascular, serien bàsicament el tabac, el sucre, la diabetes mellitus, la hipertensió arterial, tenir la tensió alta, el colesterol alt, que seria la dislipèmia, i després hi ha altres factors com els antecedents familiars del malalt, que són també causants com a factors directes de malaltia cardiovascular. L'edat i el sexe, ser home, és pitjor. De fet, els aliments que protegeixen millor la salut cardiovascular de tota la població és la dieta mediterrània. Hem de tornar a insistir en que tot allò que sigui llegums, verdures, fruites, oli d'oliva, vi negre, ens pot facilitar la salut cardiovascular dels pacients. El peix, per davant de les carns, els pollastres, per exemple, que no porten tant de greix, són elements molt cardiosaludables. El meu desig seria poder tenir un servei de cardiologia més potent, que poguéssim fer recerca i investigació, que de forma translacional poguéssim després passar cap a la població, que els pacients es poguessin d'alguna manera beneficiar de la nostra feina de recerca. Això per mi seria un punt important. En aquest moment, i donada la situació que sortim de crisi econòmica, pensem que la innovació i la recerca són fonamentals a l'hora de promoure la salut cardiovascular de la gent. Des del punt de vista professional, lògicament, penseu que diré la salut, evidentment és així. Si la pregunta que hem fet és quin és el futur a nivell poblacional, jo diria el més important és l'educació pels infants. És a dir, partir d'una educació sanitària, dietètica, de factors de risc que comenci al col·legi. A partir dels 5 anys, els nens tenen la capacitat de modificar els seus hàbits, els seus costums, i això sí que és una aposta molt important de cara a la prevenció de les malalties cardiovasculars del futur. Seria bàsicament insistir en que hi hagi algun tipus d'educació especial, de promoure l'educació amb els nens petits i fer canviar els hàbits que actualment s'estan malauradament perdent, sobretot el que dèiem abans sobre el tema de la dieta mediterrània. El futur que m'agradaria per Sant Boi, en tot cas, seria la reducció de la mortalitat i de la incidència de les malalties cardiovasculars a la nostra àrea. De fet, s'han començat a engegar algunes accions per part de l'Ajuntament, com seria la posada en marxa de desfibriladors a diferents punts de la ciutat, que crec que marcaran un abans i un després en la prevenció i el tractament, en aquest cas, de la mort sobtada. En aquest sentit, el meu desig seria disminuir els events cardiovasculars i la mortalitat cardiovascular, que la gent visqui més anys i millor. De fet, l'activitat física és imprescindible no només pels malalts cardiovasculars, els que han patit un infart o els que tenen insuficiència cardíaca, sinó també per tota la població. L'activitat física s'ha demostrat que redueix la mortalitat cardiovascular. El fet de caminar només 20 minuts al dia representa científicament reduir la mortalitat. Amb la qual cosa, què vol dir? Que la pràctica d'activitat física té que ser algo inherent a tot ser viu, humà. Vol dir que els nens al col·legi han de fer activitat física, la gent quan acaba el col·legi ha de continuar fent activitat física i la gent gran té que fer activitat física. Sant Boi es presta perfectament per tota aquesta situació. Podem anar a córrer al riu, podem anar en bicicleta, podem caminar, disfrutar de les muntanyes de Sant Ramon. És a dir, jo crec que en aquest sentit Sant Boi és privilegiada a l'hora d'oferir un espai lúdic, esportiu per practicar, i jo crec que en aquest sentit és molt important.